No se oye nada. No se oye. Sobre el tema de l'ètica que vostè m'ha esmenat a mi, que he dit que jo li penso contestar. Sobre el punt que ha comentat referent a la unitat d'educació 26, el bloc 26, que tothom no ho sap i que és el tema de les escoles, el que s'ha fet és aplicar un conveni. Aquest conveni deia clarament que si no s'executava en un plaç, doncs tenien dret els titulars dels terrenys a executar-ho. Això s'ha fet, no es va arribar a un acord per motius i per tant en aquests moments el que s'ha fet ha sigut etcètera. Que per cert, li haig de dir una cosa que, i suposo que ho sap, els propietaris dels terrenys demanaven a la vora de 900.000 euros i s'han mantingut les tesis de l'Ajuntament que el valor era d'uns 300.000, com molt bé vostè ha comentat. Vull dir que amb això s'ha executat el conveni. Nos dice que es un solo propietario. Ahora vendrán los otros detrás. Senyor Rigol, li voldria fer una pregunta. El registre de la carta de la que vostè està fent menció, a quina àrea l'ha adreçat? A cultura, educació o als serveis socials? Perquè tinc entès que quan vostè està parlant de comissió de menjador, això és educació. Si vostè està dient comissions escolars envers que estigui relacionat amb els serveis socials, existeixen unes comissions escolars on els tècnics, concretament els educadors de serveis socials, són els que es reuneixen una vegada cada 15 dies per treure, per valorar tots aquells casos que en aquestes comissions sorgeixen dels nens que estiguin en certes situacions d'emergència, sigui l'emergència que sigui tema de risc social, alimentari o qualsevol altre. Per tant, crec que si se'ls ha donat resposta a través de l'àrea que vostè ha adreçat això, crec que ha hagut una confusió. No sé si vostè s'està parlant de comissions escolars o està parlant de comissions de menjador, que en aquest cas hauria de ser la regidora d'Educació que li hauria de contestar. I el senyor, perdoni, però no recordo el seu nom, que vostè ha fet menció als 120.000 euros de despesa telefònica. 120.000. ¿Cómo te llamas? Sí, está en el presupuesto. ¿Y cómo te llamas? La pregunta és la resposta a la següent. Quan estem parlant d'una partida que és de 120.000 euros en telefonia, no té res a veure amb les partides que nosaltres tenim de serveis socials. I una cosa no pot traspassar-se a l'altra. Cada àrea té les seves pròpies partides. Li vull recordar que aquest any, el 2014, els pressupostos d'ajuts econòmics s'han triplicat i s'ha passat de 28 al 2011 a 90.000 al 2014. 3 anys després. Molt bé, jo per finalitzar... No puedo responderle. No me dejará. Las dues preguntes que feia aquell... No puedo responder. O sea, aquí ellos hablan lo que quieren y no se contesta. Escolti, si aquí hi ha ara mateix 7 regidors d'oposició que pertanyen a 4 partits diferents. Si aquests regidors fossin tots del mateix partit, serien el partit que tindria la majoria de l'Ajuntament. Vostè diu, per què no ens posem d'acord? Escolti, no ens posem d'acord perquè dintre d'aquesta oposició hi ha forces, idees i polítiques i maneres de pensar diferents. Tot i això, si vostè mira les actes dels plens, que estic segur que sí que se les mira, veurà que molt sovint l'oposició sí que vota conjuntament en contra d'una iniciativa. Segona cosa, per què parlem de coses que no afecten estrictament a les franqueses? Escolti, les franqueses formen part del Principat de Catalunya, formen part dels països catalans, formen part d'Europa i en última instància formen part del món. I les coses que passen fora d'aquí ens afecten. I les coses que fem nosaltres repercuteixen més enllà del nostre municipi. Em penso que nosaltres tenim el dret i el deure de contribuir a la marxa del país del que formem part. He dicho, órdenes de arriba. Molt bé, sí, senyora Bé. Contestant el mateix. Nosaltres hem obert ara una web que és un internet que no té tothom, que es diu Pensioners.
I pengem tots els plens, el que han votat els grups, etc. Si vas per partit, per les característiques de Marina, té més afinitat política a Plataforma per Catalunya respecte a les votacions que el PSC. Cosa que si agafem el sentit, això és impossible, perquè la Plataforma per Catalunya està en un cantó i nosaltres estem a l'altre extrem. Per tant, hi ha molts cops que votem coses en el sentit de dir és de sentit comú o la proposta que fa el govern no ens agrada. Però més de les que semblen, és cert que a vegades hi ha discrepàncies. Això a la majoria és falta de comunicació, jo també ho reconec. Però no és perquè anem un contra l'altre, això està bastant de discrepància. Bé, per finalitzar, jo crec que us sorprendríeu les vegades que algú de l'oposició vota amb el govern. Us sorprendríeu. I de fet vos direu, jo crec que més del 80% de les votacions el govern vota juntament amb algun partit de l'oposició. Per tant, algú el govern està fent bé. Algú. D'acord que n'hi ha d'altres que votem absolutament diferent. Però jo crec que tota l'oposició en bloc són poques vegades que ha passat. Poques. Potser en casos importants, pressupostos, ho entenc, sí. Però la majoria diria que més per sobre del 80%. I a ningú també entreu a la web. L'Ajuntament de les Cameres està preparant una web de transparència. Estem preparant uns ítems i amb un reglament de transparència que properament aplicarem. Sobre les 436 firmes de la plaça Espanya, les contestarem totes. Posarem el DNI en el padró d'habitants, mirarem d'on són, mirarem de quin barri són i les contestarem totes. Nosaltres, de fet, aquí som partits polítics que representem a més del 50% de la gent i estem a favor de remodelar la plaça Espanya. Llavors també representem a la gent. També representem a la gent. O sea, que van a hacer lo que les dé la gana. Desconec quina és, me n'informaré i en el grup de podeu us el presentaré, però jo no sé si hi ha alguna enquesta de satisfacció que s'ha fet pel tema del patronat, jo desconec. Hombre, salió en la web municipal salió anunciada. Pel que fa a la senyalització no interesa. de la plaça de l'Esconsada, la transformarem en definitiva a través de Smart City. ¿De? A través de semàfors, Smart City, i d'intel·ligència. Crec que sí. En semàfors que aniran dirigits per la policia local, amb pilotes que s'aixecaran i amb una senyalització definitiva en la qual dirà que està prohibit aparcar totes les vigílies de festiu o a partir d'una certa els festius. I excepcionalment també crec que períodes de Nadal i períodes de Setmana Santa. Per això, en breu, tindreu aquesta senyalització de Smart City. Pel que fa, jo vull llegir també que l'Ajuntament ha perdut el contenciós i ha de pagar 370.000 euros. No hem perdut el contenciós. No l'hem perdut. Ens demanaven 800.000 euros. Ens demanaven 800.000 euros pels terrenys de l'escola Camins. Hi havia un projecte que s'havia d'executar, és cert, l'anterior legislatura no es va executar, i estava clar que deia el conveni, s'ha de pagar l'expropiació a preu de terreny urbà. Nosaltres ho vam valorar amb 310.000 euros i la propietat ens en endarrava 800.000. Què ens ha dit el jutjat? Teniu raó, són 310.000 euros. El problema és que ara hem de pagar interessos, però són 310.000 euros. Si no haguéssim pagat, haguéssim hagut de pagar 800.000. Ens han donat la raó. No entraré a dir si s'ha fet ben fet, si s'ha fet mal fet. El conveni del que era, els propietaris tenien un dret, han exercit aquest dret, han anat al contenciós, tenen tot el dret d'anar al contenciós, però l'Ajuntament també té tot el dret de defensar-se. Jo puc dir que hem guanyat, en aquest aspecte, la quantitat que l'Ajuntament, a través d'una valoració que es va fer del terreny, és. I ens han clavat la quantitat. 5.000
són públics. Són públics. Els comptes són públics, estan a exposició pública, durant un termini, tothom pot venir a presentar-ho. Després d'aquests comptes es fiscalitzen, van al Tribunal de Comptes i el Tribunal de Comptes és el que diu estan bé o estan malament. I fins ara estan bé. Per tant, això ho estem fent. Una altra cosa és quan tinguem la web de transparència que mirarem allà fins i temps i pengem. Pel que fa al que diu la pornografia, és delicte. No es delicte. No estic... Estamos hablando de ética. Ética. No estem parlant. Ética. Perquè si és delicte, potser molta gent d'aquesta sala hauria de... Sí. Escolta, sí. Estem parlant d'ètica, hombre. Pornografia és una cosa... Pornografia és una cosa que jo diria, que tots l'hem mirat alguna vegada. Con dinero público no. Desde las cuentas. Ética. Eso es ética. Descríbame ética, hágame el favor. Descríbame la palabra ética. Esto no es ética lo que está haciendo. Eso no es. Descríbalo. Describa ética. Segon. No tiene ni idea. El telèfon del senyor Ribalta està solucionat i ja està solucionat fa molt temps. No ens van cobrar la factura. Ens van fer un abonament. Per tant, això queda en un tema mort, però ja fa temps. I crec que totes les preguntes han estat respostes. Per tant, sense més, encetem la sessió i... ¿La del PP? Aquí cuentan lo que ellos quieren, hombre.